PAM a PAM és un mapa col·laboratiu i d'economia solidària de Catalunya. Una iniciativa de SATEM i la xarxa d'economia solidària per transformar el nostre entorn a través de la cistella de la compra. Les Xinxetes Taronja som la comunitat de persones que rebem les vostres iniciatives, les anem a entrevistar, les coneixem, decidim si encaixen dins el que considerem d'economia solidària i les pugem al mapa perquè tu les pugues visitar. Qualsevol iniciativa que apareix en el mapa col·laboratiu de PAM a PAM ha estat personalment entrevistada seguint el qüestionari de criteris que vam elaborar col·lectivament. Aquest qüestionari està dividit en tres blocs: impacte social, impacte ambiental i organització i treball. I cadascun dels criteris pot tenir un compliment de l'1 al 5. El primer criteri avalua si es potencia l'economia local i els circuits de proximitat, tant en la venda directa de productes com en aquelles iniciatives de serveis en l'ús de proveïments i de subministraments. El criteri més baix de compliment és si es prioritza vendre o comprar productes de proximitat i el grau més alt de compliment és si s'està participant en incidència política per aconseguir canvis que potenciïn l'economia local. Amb el criteri de transparència, el que valorem és els esforços que fa la iniciativa en informar de manera transparent sobre l'activitat que realitza i els productes o serveis que ofereix. El criteri de forquilla salarial intenta calibrar l'equitat en les remuneracions de les iniciatives de l'economia solidària. És un criteri obert a discussió perquè pot anar des de la igualtat salarial absoluta fins a que la forquilla sigui de 1 a 5, és a dir, que la persona que cobri més de la iniciativa cobri 5 vegades més que la persona que cobri menys, no? També aquest criteri calibra si l'activitat està reconeguda d'una forma equitativa. Per tant, el que planteja aquest criteri és un reconeixement, sigui remunerat o no, i els graus d'equitat i d'igualtat que planteja l'organització respecte a aquest àmbit. Podem contemplar no només la compra o oferta de serveis o productes, sinó també que la mateixa iniciativa o projecte plantegi el fet de desenvolupar una activitat que tingui un efecte a la societat, no? Podríem estar parlant, per exemple, d'utilitzar mesures compensatòries pel que fa en termes de petjada ecològica o, per exemple, altres iniciatives que puguin tenir doncs, un hort i que tinguin una incidència directa en la comunitat. La comercialització justa el que es fixa és en les condicions laborals d'aquelles persones que han produït allò que venem o allò que comprem per funcionar. I de la mateixa manera, el criteri més baix de compliment és quan es prioritza comprar o vendre productes que tenen molt en compte les condicions laborals de qui ho han produït, i el grau més alt de compliment és si es participa en incidència política per aconseguir canvis polítics que millorin la comercialització i les condicions de les persones que produeixen. Amb el criteri d'integració social, valorem les accions i polítiques de les iniciatives en afavorir la integració de persones en risc d'exclusió social a la seva activitat. El criteri d'equitat de gènere planteja els graus de consciència que tenen les iniciatives respecte a les desigualtats per raó de gènere i els mecanismes que establim per tal de treballar-les i superar-les, des de qüestions vinculades a la comunicació no sexista fins a, sobretot, la revalorització de les tasques de reproducció i cura en el si de les pròpies organitzacions. Doncs en el criteri de gestió de residus, el que es té en compte és que el projecte o la iniciativa faci reciclatge, reutilitzi, miri de minimitzar els envasos o simplement faci ús dels establiments, dels establiments reparadors o del punt verd de deixalles. El criteri d'intercooperació intenta avaluar com una entitat prioritza treballar amb altres entitats d'economia social i solidària, fins al grau màxim de compliment, que seria la construcció activa de mercat social, un mercat alternatiu on les persones consumidores puguem solucionar totes les nostres necessitats quotidianes dintre de l'economia social i solidària. Amb el criteri de participació i xarxes, valorem el grau d'implicació en xarxes, ja siguin locals o nacionals, per tal d'articular el nivell d'incidència de les iniciatives a la societat. El criteri d'aprofundiment democràtic el que avalua són els mecanismes perquè hi hagi una qualitat en la participació i una horitzontalitat en la presa de decisions. El que es valora és que la iniciativa tingui en compte l'estalvi i la minimització del consum dins del mateix projecte,
o, per exemple, si són socis consumidors de la cooperativa de Som Energia. En altres casos podríem trobar també el cas de que fos la mateixa entitat que produís energies renovables. El que intenta avaluar aquest criteri és si l'entitat porta a terme una gestió econòmica que s'escapi dels valors més mercantils, més capitalistes, i intenti incorporar responsabilitat en l'ús dels diners, no? Tant en l'estalvi com en el finançament, com en l'intercanvi de béns i serveis entre persones i entre entitats. El criteri sobre desenvolupament personal i professional valora la cura cap a les persones que integren l'iniciativa, així com si existeixen mecanismes de conciliació entre la vida personal i la feina o com es tracten les emocions. Aquest criteri també aplica per persones autònomes, ja que el primer grau de compliment té a veure amb la formació i una persona autònoma també es pot formar per dur a terme la seva feina. A partir d'aquí anem gradant i tenint en compte la conciliació familiar, la resolució de conflictes o com es gestionen les emocions. I l'última pregunta d'aquest qüestionari és sobre l'ús de llicències obertes, programari lliure i la generació de contingut obert perquè pugui ser aprofitat per altres associacions.